jornada del Campionat de Lliga. Dirigirà el partit el senyor de Burgos Bengoechea, assistit des del bar pel senyor Gil Manzano. Aquesta és l'alineació que presenta el Villarreal de Javi Calleja. Amb l'1, Asenjo. 3, Álvaro González. 4, Funes Mori. 6, Víctor Ruiz. 7, Gerard Moreno. 8, Fornals. 11, Jaume Costa. 14, Trigueros. 15, Llambrí. 17, Toco i Canvi. I 24, Layún. Com a suplents, amb el 13, Andrés Fernández. 9, Vaca. 16, Pedraza. 19, Santi Cazorla. 20, Turra. 22, Obrava. I 30,